tots arribarà. Jo crec que farà un pit allà de fora i després vendrà fins aquí. Saluda'l. No, perquè el Simón anava a ballar. I m'haver cercat perquè el vini saber.
Vamos a ver qué usa. Ah, Junior, dice Junior, vale. Un básico, vale. La nota.
Kan? Malu kelas laki.